Nois, les masies de... 33! Molt bon dia! Bueno, avui rutar cap a Osona. Anem a fer 3 nous municipis per arribar als 333. Ara hem sortit de Vic, ara us ensenyaré els vídeos tranquils. I avui anem acompanyats de 2 persones molt especials. Aquí tenim Nicolás Ares, Abel Batalla, que ens acompanyaran avui, que torna 25 quilòmetres. La qüestió serà això, el Solaco, però bueno, a veure com ho portem. I també passarem per jaciments d'aquests així arqueològics guapos i bueno, jo crec que estarà molt bé. Us deixo els vídeos de Vic i ens anem després cap a Folgueroles. Bueno, nois, toca menjar típic, el tanto. No sabem com es diuen, però bueno, hem agafat un de nata i un de crema. Anem a tastar. A veure, primer vosaltres. Està molt bon, Això està molt bon. Està humil, però... Ja, hi ha tot el xorrent aquí de nata, No t'agrada la barbeta. Una mica. Mira, primer el de nata. Està bona aquesta nata, Està molt bon. Nota un 902. No ho sé, no. Sí, 902. Jo potser m'agrada més el de nata, que és més fresc per a aquestes temperatures. Aquest està molt... És fresquet, també. No faràs promo a la pastisseria? Ara el veiem. Soc team nata, jo també. Sí, coi. Per tu. Sí, literal, me'l quedo jo. No, està molt bo, Jo aquest li poso un 8-12. 8-12, un punt menys. Ni un punt menys, tampoc, però bueno. No hi ha, pues cap problema, perdó per no gastar-nos. Vale, ens veig bé. Igualmente. Deus. Pensava que estaven parlant entre elles. He flipat, amb una fusta de 20 centímetres de gruix pel meu. Vaya planaco, tu. Let's go! Hòstia, tu. I és que és del Minecraft. Però es veu peque, el Nico? Que locura. Hòstia, anem com pica ara. Bueno, nois, ara ja, després de que haurem fet 5 quilòmetres, jo crec, de camps i coses, no? 5 quilòmetres més o menys ja de Solaco. Benvinguts a Folgueroles. Nois, moment importantíssim. Anem a provar la font de Folgueroles. Font una miqueta rara, però bueno. Que dona nom al carrer, Sí, que dona nom al carrer on estem. Al carrer de la Font. És que no està molt fresca, tampoc. Jo li posaria un 6,94. Que molt alt, Molt alt? Molt alt. No, 6,94 no té mal sabor, tampoc. Bueno, nois, hem de fer canvi de nota d'aigües, perquè aquesta font, que ara ja estem aquí al downtown, va estar millor i més fresca, Aquesta que li posem de nota? Tampoc molt més, L'únic que està millor... Al voltant del 8,02. Sí, jo 7,82. 7,82. Tu, una cosa, jo no estava preparat per això. Estem al puto poble del puto Jacint Verdaguer, tio. Estem al seu racó, de fet, ara mateix. Estem sentats, ens assentava el Jacint Verdaguer. Allà hi ha l'estàtua. Si hem vist moltes coses de la ruta verdaguista i no sé què històries, i dic, a veure si és d'aquí. Hem buscat Jacint Verdaguer de Folgueroles. Història pura, tio. Bueno, i ara ja sortim de Folgueroles i ja podem dir que Folgueroles, municipi número 331 de la col·lecció. Vale, xavales, és que aquest poble és molt petit, Ara ja hem fet res, hem passat una miqueta per bosc, més ombra que al principi de la ruta, però ara ja entrem a Tavèrnoles. Nois i noies, font de Tavèrnoles. Estem aquí, sota l'església, i aquí tenim l'Ajuntament, que és això d'aquí. També d'ahir, no sé exacte, deu ser això només, aquesta planta baixa. Que aquí haurien d'anar les banderes, però no estan. Bueno, provem l'aigua, va.
Sento tavernolistes, però primer que no està freda. Segon, fa olor com a sorra, allà. L'olor també ha d'acompanyar. Sí, fa olor com a arenilla. Estàs tornant, tu, molt sibarita. Home, és que sé molt d'aigües. I el sabor és pitjor que l'altre. Jo et diria que aquesta és un 6-0. No dona per més, la veritat. M'estàs gravant? No. Ah, vale. No em gravis una xerrada així. Què és això? M'he assegut aquí... A més de 6, saps? Com si tingués un bebè. Què és aquesta pose de fotògraf? Així... Quin edifici més curiós. És la Torre de Pisa d'Osona, diuen. Bueno, noies. La van construir inclinada i es va posar res. Són habitacions, cada habitació té les escales per la següent habitació. Bueno, això perquè ets parlant. Hem passat ja Tavèrnoles, estem sortint. Anem cap al tercer nou municipi, vale? Perquè veurem bastants, però bé, aquest és el tercer nou, que és les Masies de Roda. Així que, bueno, com sempre, ja podem dir Tavèrnoles, municipi número 332 de la col·lecció. Bueno, hem fet un petit desvio perquè anem a veure una església que en principi està en un lloc molt guapo. I aquí tenim també un pou de glaç. I mira, aquí, veus? Aquí passa una riera ja. No, això és la riera, crec que és la riera de Tavèrnoles, que ve del Ter. Però... Bueno, ve del Ter, no va cap al Ter, no? Això va? Bueno, hem trobat el camí, ara sí. Ens hem fotut per un camp tot ple d'ortigues, pinxos i de tot. És que la vida d'aventurero és molt complicada, eh? M'haurien de pagar, directament. No pagar més, sinó pagar. Estem fent aquí escalada per intentar retallar tot això, que al final estem anant més lents segur, però bueno. Ah! S'enganxa tot. Ah! Mare de Déu, tio, no he mort. Però mireu. Hòstia, nen, escalada però de cabra montesa, tio, Bueno, tu, després d'aquest camí infernal, m'hem pogut morir potser 6 cops? Sí, infernal, literalment infernal, jo crec. Sí, però arribo a agafar-me malament una pedra i a tomar por cul a l'eix. Estem ja a l'església de Santa Magdalena. I ja última part, arribar a les Masies de Roda i cap a l'estació de Manlleu. Però com et fotin amb la banya... Hòstia, nen. Bon dia. Bon dia. Però són animals, tu. Que no és una vaca, és toro, És que quan et facin un francuesta, se t'estampa allò amb els cuernos i et deixa... I ara mateix ja hem fet ja tot lo difícil, estem ja fent camí cap a les Masies i aquí ja teniu tot el riu Ter, que aquí fa justament una curva i ara bàsicament estarem envoltant tota l'estona i entrarem un altre cop per dins del Ter perquè hem d'anar a l'esquerra, és un lloc molt guapo. Allò d'allà és l'església de Roda de Ter i està envoltat tot per les Masies de Ter. Bueno, xavales, ara sí, entrem ja a Roda de Ter. Això és molt complicat, perquè també jo ara per fer els vídeos de les Masies de Roda, que estan envoltant Roda de Ter, però en realitat Masies de Roda no té com un nucli principal important. És un puto merder. Però bueno, estem a Roda de Ter, que és el poble. I ara hem d'anar cap al lloc aquest arqueològic, que primer haurem de passar pel downtown de Roda. Ara estem sota l'església de Roda de Ter. Aquí ja vaig estar, per això aquest Roda de Ter no el conto com a municipi nou perquè ja el vam visitar quan vam anar al Pantà de Sau, així cap a finals de l'any passat va ser més o menys. O sigui que anem directament cap a les Masies, aquest ja n'hem fet. Mira, una cosa que també ens fa il·lusió, aquí teniu la casa de Bac de Roda, carrer de Poble Nou, on viu, per exemple, aquest home viu al costat i tu a 2 carrers també, carrer mític de Poble Nou. Doncs aquí va néixer Bac de Roda, que es diu Francesc Macià també. Mireu, aquí ja ho tenim. Llavors estàvem a Roda de Ter. Aquí tenim aquest cartell verd que et marca que entrem a les Masies de Roda a l'apartat de l'esquerda, que és el que anem a visitar ara. O sigui, right now, estem a les Masies de Roda. Entrem al poblet. I per aquí baix passa el Ter, allà fa la volta i va per l'altra banda. O sigui, estem com en un tros d'un pedrusco al mig del riu.
I ara tornar a travessar a l'esquerda, Roda de Ter, anem cap a l'altra banda, Torre de Ter, que és on estan l'Ajuntament i l'Església de les Masies, i un altre cop cap al downtown de Roda, que és on de pillar. Al final farem bus des d'aquí a Vic, si arribem, per no haver d'anar fins a Manlleu, pillar un tren a Vic un altre cop, perquè aquests tenen un concert de Vitara, que és un grup d'aquí de Poblenou. Per cert, que el Guillem se'n va enfadar l'altre dia perquè no vaig posar un vídeo, que la setmana passada vam veure també el primer concert de Beasley, que aquí tenim, aquí ja no el tenim perquè no són collons, aquí. Nico Ares, cantant i guitarrista de Beasley, que el vam anar a veure el seu primer concert. Va, us deixo uns vídeos que vaig gravar. Som-hi. Impressionant. Ja no només Bac de Roda, Jacint Verdaguer, que han estat al seu poble també, sinó que aquí a Roda de Ter també neix el puto Miquel Martí i Pol. Ai, el ídol del Pep Guardiola, també s'ha de dir. Hem fet ruta de famosos catalans avui. We made it. Let's go. Oh. Nois, les Masies de... L'emoció del tercer. Però una cosa, tio. 33! Va, torno al segon intent. Hòstia, mare de Déu. Sí, s'ha emocionat, està com està anclada. Masies de Roda, municipi número 333 de la col·lecció. Let's go! Bueno, tu, ja hem arribat a l'estació. Ara hem d'esperar 20 minuts. I ara pillem el bus per anar fins a Vic, al concert aquest. We are the bus. Cap a Vic. We are in Vic. Gent, ja hem acabat amb el final aquest musical. Estem ja a Vic, anem cap a l'estació, a pillar l'E12 per tornar de cop cap a Poblenou. Final del vídeo, nois. Ha sigut durillo, una miqueta, però bueno. Està aguantat. Està llarg. Merci a tots els que heu arribat fins al final, com sempre, i ens veiem la setmana que ve. Adéu!